Parlant de gent jove, per això he volgut acabar aquest record amb el que és la gent jove i el compromís que estan agafant pel bé del país i de la democràcia, us voldria presentar, evidentment, una noia jove, treballadora i universitària, i que actualment està de portaveu de les joventuts d'Esquerra Republicana a Catalunya, amb vosaltres, l'Aina Rovira. Gràcies. Bona tarda a tothom. Dóna molt de gust veure una plaça com aquesta tan plena. El cert és que aquests darrers dies ens hem mobilitzat, ja sigui en actes com aquests, en concentracions, però a mi el que m'agradaria reivindicar, com bé ha dit, estic aquí representant el jovent, és el paper que estem desenvolupant, no només a les universitats, on s'han ocupat els rectorats, facultats, que serveixen ara mateix com a bases per organitzar-nos i poder decidir quines accions hem d'emprendre com a resposta a l'Estat espanyol, sinó també cal tenir molt present els joves dels instituts, que malgrat que no podran votar perquè són menors d'edat, estan sortint al carrer, també es mobilitzen, fan vagues, perquè també volen decidir quin és el seu futur, perquè tampoc estan d'acord en viure en un estat opressor com és l'actual Estat espanyol. Així doncs, m'agradaria, sisplau, que els tinguessin present també amb ells. Dit això, m'agradaria que, ja que els joves estem sortint al carrer, estem defensant amb la democràcia, volem rebre el suport de tota aquesta gent que esteu sortint dia a dia als carrers a cridar que voleu votar, que voleu la democràcia. Necessitem el vostre acompanyament per fer-ho tots junts. Així doncs, us demano un últim esforç perquè ens acompanyeu a tots nosaltres per assolir la llibertat que tant estem anhelant.